La Conselleria de Salut ha activat l'estat d'alarma al municipi interdimensional de Sant Mai. El motiu, una grip que està escampada de manera descontrolada per tot el municipi. La grip del confit o confit de nou, com diuen els experts, afecta ja més de 946 maiolencs i maiolenques, incloent-hi ciurells, zombis i molins robot. L'estat d'alarma suposa que tothom quedarà confinat al manco durant 15 dies. Cago en l'au de virus! Han de venir a emprenyar ara a fer-nos estar dins que nostra. Jo no hi sé estar tancat. Oh, carai! Jo tinc un cosí que està ingressat d'això del confit i en passa un fum. No són bromes, no. Aquestes mesures són necessàries per bé de tothom. I aquest que veuen a les imatges n'és el responsable, un confit de nous que tornava de viatge de Liorna. Actualment, el confit de nous i tota la seva família estan ingressats en quarantena a l'Hospital de Son Fluixeta, allà baix. El govern prendrà mesures econòmiques de contenció per tal d'evitar la mateixa crisi de fa un any quan l'operador turístic Thomas Cook va anar a Norris. Aquestes eren les seves declaracions. Well, oh my God, com diuen here in Mallorca, tal dia farà un any. Ara per ara, la comarca més afectada pel confit de nou és que hi ha la Quinta Forca, on la població de ciurells zombis es redueix dramàticament. Els veïnats es queixen de la manca d'atenció de les autoritats locals. En això no hi ha dret. Nosaltres som ciutadans de Son Mai com els altres. No tenim dret a viure si som ciurells zombis? Com així a Cas Crespells arriben les ajudes i a nosaltres no? Això fa empagueir. I avui mateix s'han publicat al BOIB les mesures de l'estat d'alarma que afecten el municipi interdimensional de Son Mai. Un altre pic ses notícies. No podem veure en Pep Esponja mentre dinam. Xxt, Miquela, calla un moment, que vull sentir les notícies. Això és important i convé que tu també hi paris esment. Ah, amem. Tothom haurà de quedar confinat dins casa seva durant 15 dies. No es podrà anar a fer feina. Les empreses hauran de facilitar als treballadors el teletreball. I en cas que qualcú hagi de sortir a comprar menjar o medicaments, haurà de dur sempre un justificant. Els cosiers vigilaran que tothom complesqui aquestes normes. Mareta, és més greu que no em pensava. Un moment, si no podem anar enlloc, tampoc hauré d'anar a escola. El manco, aquest 15 dies, no. Sí! Però si s'allarga, hi haurà classes a distància. Oh! Gaspar, mira, que teva és molt còmode, però... Ai, no me puc creure que digui això. Gaspar, vull tornar a escola. Miquela, has d'entendre que res d'això que mos passa ara és normal. Això vol dir que hem de fer l'esforç d'adaptar-nos a nous costums durant una temporada. Així, ajudam les altres persones i superarem el virus més aviat. Entens que és molt important. Sí, però si poguéssim esperar d'una altra manera... Calla, que ara comencen les notícies. A menys si diuen res de nou. Avui s'alça el confinament imposat per mor del confit de nou. Tots els habitants de Son Mai ja poden sortir al carrer, però això sí, sempre que es compleixin les normes de seguretat. Les normes de distanciament social que hauran de complir tots els maiolencs i maiolenques són les següents. Queden prohibides les reunions de més de 10 persones, incloent cocarrois, sobrassades i habitants de pasta dolça. L'ús de mascaretes sempre serà obligatori quan qualcú sigui a un lloc públic i s'haurà de mantenir una distància del manco 2 metres entre cada habitant. Miquela, a on vas? Què vol dir on vaig? Que no han dit que ja poden sortir? Sí, però no has sentit les normes per poder sortir en un carrer. És molt important complir aquestes normes, especialment per als més petits. Complir-les com toca és necessari per mantenir la salut de tothom. D'acord. Així puc sortir. Així sí, però per favor, feu cap viu i no t'acostis gaire a la gent. Sí. Au, fins més tard.
Avui han arribat a Son Mai les vacunes contra la Covid-19. Amb aquestes vacunes es posa fi a una pandèmia de més de 2 anys que ha deixat el món cap per avall. Enrere queden temps difícils en què hem perdut familiars i amics i en què hem hagut de canviar els nostres hàbits en benefici de la salut de tothom. Ara que s'ha superat la pandèmia, som en un moment que convida a la reflexió. Hem dominat la mà amb les nostres barques, el cel amb els nostres avions i hem estat capaços d'arribar fins i tot a altres planetes. Però una cosa tan petita com un virus microscòpic ha fet aturar tothom. Per ventura, no som autosuficients tal com hem pensat fins ara. Siguem humils i no esperem que vengui una altra pandèmia per manifestar totes aquestes mostres d'altruisme, generositat i amor cap als altres. I som fora. Llevam el filtre de realitat? Perfecte, bona feina. Que bé que ja estigui tot arreglat. Ai sí, quina la